Els clubs esportius de Terrassa ja es preparen per reobrir parcialment les seves instal·lacions aquest dilluns, tot i que falta la confirmació oficial que la ciutat entrarà en la fase 1 de la desescalada. Algunes entitats ja han comunicat als seus socis la posada en marxa, però amb restriccions. El més matiner ha estat el Club Natació Terrassa, que fins i tot ha penjat a les xarxes socials un vídeo explicatiu sobre les mesures a prendre i el tipus d'activitat esportiva que es podrà fer. A les instal·lacions de l'Avinguda de l'Abat Mercet, només esport individual, 1 contra 1 a les pistes de pàdel i entrenaments amb acompanyament d'un tècnic a diferents espais del club. Les piscines, de moment, es queden al marge fins a entrar a una fase més avançada de la desescalada. Al Pla del Bonaire es podrà practicar tennis i frontenis 1 contra 1 i al pavelló en podrà fer ús 2 esportistes i 2 tècnics a mitja pista cada parella. Totes aquestes activitats s'hauran de reservar prèviament a través de l'aplicació o la central de reserves del club. Tampoc es podrà accedir fora de l'horari reservat i només es podrà fer una activitat al dia. Vestidors i dutxes romandran tancades. En aquesta primera setmana l'horari és acotat. El Club Natació Terrassa no serà l'únic club esportiu que obrirà parcialment. També ho faran els clubs d'hoquei, gimnasos privats i com a equipaments municipals, la pista d'atletisme de Can Jofresa, les pistes de tennis del poliesportiu de la Maurina i l'estadi olímpic. Tots tres, però, no estaran en condicions per a la pràctica esportiva durant els primers dies, ja que primer s'han de dur a terme tasques de neteja i de desinfecció. En el cas de l'Olímpic, l'objectiu és que el Terrassa iniciï la preparació pel playoff d'ascens a segona B, previst pel 18 o 19 de juliol. Els jugadors accediran al terreny de joc directament des del pàrquing amb entrenaments individualitzats.